Hola amics, què tal, com esteu? Soc Miquel Serra d'Osona Servei Office. Això és Excel en 5 minuts i avui aprendrem a evitar duplicats a una llista de valors. Comencem. Obrirem la fulla vendes diàries per delegat. Aquesta fulla ja hem estat treballant concretament amb aquesta taula. I bé, veiem aquí una taula amb uns determinats noms que ja coneixem. Aquí el que ens interessa és evitar entrar duplicats del mateix delegat amb la mateixa data, o sigui que es compleixin aquestes dues condicions. Per exemple, aquí tenim tots els delegats amb aquesta data, però veieu, aquests delegats que són els mateixos, la data és diferent. El que volem és que ens detecti si cometem l'error, per exemple, de fer això. Veieu que aquí hi ha els mateixos valors i exactament aquí hi ha els mateixos valors. Això volem que ens ho marqui com a error. Bé, com ho farem això perquè ens marqui un error i el puguem detectar? A través d'una fórmula. Aquesta fórmula és comptes i conjunt, ja treballarem més endavant en fórmules, avui us demano un acte de fe. Aquesta fórmula el que ens compta és quantes vegades aquest valor està dintre d'aquest rang de valors i quantes vegades aquest valor està dintre d'aquest rang de valors. D'acord? Fixeu-vos que són dintre d'aquest rang, que B3, C264, em busca el valor B3. I dintre del rang C3, C264, em busca el valor C3. Quan es compleixen la condició, me la compta i em dona el resultat. Si és un cop aquest valor repetit, em diu que hi ha un cop, i si més vegades em diu les vegades que si són 2, 2 i són 10, 10. Vale? Bé, aquesta fórmula el que li hem dit és que l'hem convertit en un valor booleà, que si és més gran que 1, que sigui cert. D'acord? Que ens digui quan és més gran si és més gran que 1. Fixeu-vos, aquí és més gran que 1 perquè l'hem repetit aquest nom. Recordeu que hem ficat el mengual aquí, el mengual febrer abril, 5 de l'1, 5 de l'1, perfecte. Si ara jo torno a ficar el dia 7 de l'1, fixeu-vos que em dona el resultat fals. D'acord? Aquesta fórmula recorre les cel·les de dalt a baix. Fixeu-vos que tornem a fer-ho. 5 de l'1 em dona cert, i fixeu-vos què passa si jo arraso la fórmula. Cert, fals, cert, que és aquesta d'aquí. Doncs aquesta fórmula ens ho farà exactament a dintre del format condicional, farà exactament el mateix. D'acord? Bé, això ho suprimirem. Vale. El que farem serà copiar aquesta fórmula, que ja li hem donat un valor de cert i fals, la copiem, còpia, i li donem escape perquè ara vull borrar la fórmula, seleccionem el conjunt de celdes que volem donar-li format condicional, obrim el format condicional dintre de la pestanya d'inici, crea una norma, fer servir una fórmula per determinar quines cel·les s'ha d'aplicar al format i li enganxem la fórmula. El V baixa. El format, que sempre que sigui cert es desplegarà aquest format, li direm que ha de ser de color taronja l'emplenament i que el tipus de lletra el volem ter negreta cursiva i amb granate, d'acord? Aquest serà el format que tindrà l'error. Li diem d'acord i automàticament ja ens ha detectat l'error que havíem deixat abans. Si jo poso 7 de l'1 em dona com a B, com a correcte, però si aquí li poso, buscarem un altre més avall, aquest, 5 de l'1, em dona que l'Armengual Ferrés Abril i els dos cops. Això funciona evidentment amb totes les cel·les. Si jo aquí li poso 5 de l'1, em detecta que Sabater Roma Àlex ja existia aquí també, d'acord? Doncs molt bé, amics, això és tot per avui. Espero que us hagi agradat. Us deixo l'enllaç al meu blog, us podeu descarregar-lo si voleu aquest exercici. Us animo a fer clic al like del vídeo si us ha agradat i us animo també a subscriure-us al meu canal. Fins aviat. Adeu.